bon dia per passejar pel centre de Tarragona. Vinc com a president de la Fundació Congrés de Cultura Catalana. Presentaré l'acte i presentaré les dues persones que parlaran del llibre. Per una banda tenim, al fons, coneixeu molts el Jordi Jaia, professor de la Universitat Rovira i Virgili, però ara també amb altres tasques en l'àmbit, diguem-ne, de la reflexió sobre l'autogovern, i la Mariona Lladrosa, professora de la Universitat de Lleida, que és coautora del llibre. Voldria primer comentar una mica d'on surt aquest llibre, quin és el seu sentit i per què, diguem-ne, des de la Fundació el vam voler desplegar, i tot seguit, com deia, els donarem la paraula a ells. El Congrés de Cultura Catalana és un fenomen que va ser molt important en el seu moment, que potser alguns us recordareu per l'edat, potser altres ja no l'heu sentit parlar tant, però que en tot cas va marcar molt el que va ser la reflexió, tant des del punt de vista de les entitats socials com des del punt de vista de les universitats i del món acadèmic, en el moment clau que era el moment que es preveia la mort de Franco. Per tant, veurem que la cronologia ens situa entre el 74 i el 78 aproximadament, ja ens ho precisaran, però és un moment en el qual semblava que era clar que hi havia un món que havia de desaparèixer, però també era evident que calia una reflexió sobre el país, sobre quin país és el que teníem en aquell moment i sobre què calia fer. Per tant, una reflexió, com plantegen els autors en clau, de com havia de ser la Catalunya moderna, la Catalunya que naixia després d'una llarga dictadura. Aquest va ser el sentit del Congrés i, diguem-ne, com les xifres que ens donaran tot seguit, ens parlen d'una mobilització que va ser molt àmplia. En primer lloc, perquè es va donar arreu dels països catalans, però en segon lloc també perquè les xifres de persones que van participar directament o indirectament al Congrés, en diversos actes o en publicacions o a través, diguem-ne, d'apuntar-se com a tals al Congrés, estem parlant de xifres realment molt importants. I també que va assolir la majoria dels seus objectius perquè va permetre una reflexió que no es plantejava com una reflexió d'immediatesa respecte a què hem de fer demà o quins partits polítics han d'emportar la iniciativa, sinó més una reflexió a mitjà o a llarg termini de dir quina mena de país volem i com ha de ser el país que hem de construir entre tots. El que des de la Fundació Congrés de Cultura Catalana hem vist en els últims anys és que, malgrat la importància objectiva que va tenir aquell fet, doncs, en canvi, la seva presència en les històries de la transició és relativament petita. S'ha escrit una història de la transició centrada en partits polítics, o en tot cas en sindicats, i en definitiva en col·lectius molt precisos. A vegades, fins i tot, s'ha escrit una història de la transició centrada a Madrid i només en els entorns, diguem-ne, del que va ser després els que van triomfar, que són els de la Reforma. La realitat és molt més àmplia. Potser l'única associació o entitat, diguem-ne, unitària, que sí que ha tingut una transcendència històrica, en el sentit d'estudis històrics, és l'Assemblea de Catalunya. A l'Assemblea de Catalunya sí que hi ha unes quantes publicacions, se n'han fet més treballs, etc. Però el que constatàvem és que el Congrés de Cultura Catalana com a tal no havia estat objecte de la mateixa reflexió i, per tant, no formava part del relat dels llibres d'història de la transició al nivell que mereixia. I, per tant, portem uns quants anys impulsant algunes publicacions i jo crec que podem dir que amb aquest llibre que avui presentem arribem a la culminació d'aquesta recerca. És un llibre que sorgeix d'una beca que va crear la pròpia Fundació, en la qual es volien premiar els estudis històrics sobre el Congrés, i és el fruit de la recerca de dues persones, pare i filla, que, diguem-ne, es van fer càrrec des del primer moment del projecte que ens va semblar més interessant i que a més l'han desenvolupat d'una manera amplíssima. Jo crec que ens ha afavorit a nosaltres, no a ells, el fet que patíssim la pandèmia i que estiguessin tancats moltes hores, cosa que va fer que molta gent treballés més hores del compte i el resultat és realment molt digne. La Mariona Lladrosa és professora de Sociologia a la Universitat de Lleida, abans ho comentava, el pare, en Manuel Lladrosa, és ja professor mèrit d'Història a la mateixa universitat i, de fet, la Nissana Lladrosa es portaria també a l'avi, per tant, hi ha una tradició en l'àmbit de les humanitats i la història realment important.
I en aquest cas, el que han fet, jo crec, queda molt centrat en el títol i el subtítol. El subtítol és més, si voleu, objectiu científic, el Congrés de Cultura Catalana i la Modernització de la Catalanitat, 1975-1977, i el títol és més d'assaig o més provocador, que és Una nova cultura per al poble. I crec que a vegades hi ha títols que no reflecteixen l'obra, en aquest cas és un títol i un subtítol molt honestos perquè explica realment el que és el contingut final. En aquesta obra, en primer lloc, hi ha un gran esforç des del punt de vista positiu o positivista, des del punt de vista dels fets, per establir què és el que va passar exactament. Per tant, hi ha un anàlisi exhaustiu del que es va fer en cada un dels àmbits en què es va treballar, el que es va fer en cada un dels territoris, i hi ha, en aquest sentit, una reflexió molt gran i una recerca amb fulls o documents de premsa de la totalitat dels països catalans. Per tant, sortim amb una informació molt gran. Fins i tot, a vegades, quan em trobo testimonis dels fets, avui mateix, en una reunió al matí, dic, busqueu un índex onomàstic, aviam si hi sou, i tots hi acaben sent. És a dir, que vol dir que hi ha un esforç positiu molt important. Però, sobretot, jo voldria destacar, més enllà de l'esforç positiu, l'esforç d'interpretació, és a dir, la voluntat de dir què va ser això. Doncs això va ser un projecte en el qual, com dèiem abans, van coincidir els països catalans, primera, segona, van coincidir la vessant social, les entitats, associacions de veïns, sindicats, entitats parroquials, centres excursionistes, centres esportius, per tant, el que diem la societat civil, més l'acadèmia, és a dir, el món de la universitat, post-maig del 68, que tenia una voluntat clara de servir al país i de lligar-se també amb la reflexió col·lectiva. I aquesta trobada és una trobada molt excepcional, que no ha tingut continuïtat, potser ara després en parlem fins a quin punt hi podríem tornar, però en tot cas, diguem-ne, que va donar lloc a uns resultats d'una gran qualitat, que és el que s'explica en el llibre. Jo crec que és molt important, primera, que el Manuel i la Mariona siguin de dues generacions diferents, perquè aquí hi ha un diàleg entre els que van ser testimonis dels fets, el pare, i els que els han analitzat des del punt de vista del científic social, la filla, perquè és important, i també és molt important que siguin de Lleida, i diré per què, perquè jo crec que aquest llibre no és gens barcelonocèntric, sinó que és un llibre que realment vol explicar el que va ser en realitat del Congrés, que va ser un fenomen global, com deia, de Països Catalans, però també global de totes les comarques. De tal manera que en molts pobles i capitals de comarca, els actes principals del moment de la transició es van fer vinculats directament en aquest fenomen que va ser el del Congrés. Per tant, jo ja no m'allargo més perquè dic masses coses i en tot cas li dono la paraula a Jordi Jari que farà aquesta anàlisi, diguem-ne, acadèmica o des de la seva experiència sobre la temàtica. Endavant, doncs. Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies als organitzadors, a la Fundació Òmnium i a l'Assemblea doncs, per donar l'oportunitat de participar en aquest acte. Sé que generalment els agraïments són una cosa formulària, però no voldria que s'interpretés com una fórmula. Estic molt agraït de ser aquí perquè crec que realment el llibre que presentem és un llibre important. Estem en una cultura, parlant del Congrés de Cultura Catalana, que sembla que valora més el personatge que el llibre, no? Segons qui l'escriu doncs tens molta gent i segons qui l'escriu no tens menys. Jo crec que el llibre objectivament mereix una atenció molt remarcable per part de la gent d'aquest país i ara intentaré explicar per què, tot i que la vostra imatge ha fet una part del que jo volia dir. Però això està bé perquè si coincidim vol dir que jo no anava massa errat, perquè la vostra és un home de criteri decent i per tant els factors que per mi fan que el llibre sigui important ja els ha posat sobre la taula la vostra i jo hi coincideixo i torno per fixar-los i perquè entenguem d'alguna manera perquè és un llibre que val la pena que llegim, que llegiu i que val la pena que expliqueu, que divulgueu la bona nova i que d'alguna manera sigui una obra coneguda.
Començo al revés de per on començava l'Agustí. Per mi, primer, és un llibre important per una qüestió d'oportunitat. En el moment de país en el que estem, un moment en què segurament predomina doncs, la desorientació, la desmobilització, la mandra, la depressió, algunes coses en el mateix sentit, no? Jo crec que ens dona moltes pistes sobre d'on venim i per què som on som. I encara que sembla que parla d'un període, clar que la història és periodisme, doncs relativament allunyat, no? Els anys 70, la veritat és que jo crec que quan el llegiu us sentireu, fins i tot els que sou més joves, molt reconeguts, perquè ens explica molt com som i ens explica bastantes coses de per què, sent com som, hem arribat on hem arribat. No massa bé. Ens explica com som, per tant ens explica com, on som i en definitiva jo crec que dona algunes pistes sobre cap a on podem anar. Des d'aquest punt de vista a mi em sembla una obra oportuníssima. En un país en què tenim aparentment una producció literària o editorial ingent, però que en moltes ocasions és més aviat conjuntural i superficial, l'obra té, al meu criteri, un segon valor. I aquí l'Agustí posava l'èmfasi i jo també ho faré perquè crec que és un argument en relació amb la qualitat de l'obra i amb el valor que té, que val la pena posar sobre la taula, que és la qüestió del rigor. No un rigor, diguem-ne, mortuori o fred, en el sentit que apeli purament a l'aixecament d'acte de les dades, sinó un rigor que combina una exhaustivitat, l'Agustí ho deia, en la informació, i des d'aquest punt de vista trobareu moltíssims noms, moltíssimes activitats, moltíssims projectes, i la descripció de què va ser el Congrés des del punt de vista dels fets és extraordinàriament exhaustiva. Però si el llibre es quedés aquí, la veritat és que seria més un document que una obra de reflexió. I jo crec que també és una obra de reflexió, perquè afegeix uns elements d'interpretació. M'imagino que en això no és aliè al perfil dels dos autors, no? El perfil de l'historiador i la sociòloga, i des d'aquest punt de vista jo crec que ofereix una interpretació que no està sobrecarregada, és a dir, no sobreinterpreta, però ofereix moltes pistes tant des de la mirada del moment com des de la mirada dels fets en el moment present. I és una combinació francament difícil, en el sentit que jo crec que transmet efectivament no només les dades, sinó l'ambient, les idees, les pràctiques socials del moment històric en què el Congrés es produeix, i al mateix temps aporta una mirada contemporània que jo crec que es fa present amb alguns aspectes que són significatius. Un dels que a mi més m'ha agradat, perquè a més crec que aconsegueix aquest punt d'equilibri d'una manera extremadament elegant, és la qüestió del tractament de la feminitat, el tractament de les dones, el tractament del feminisme. No? I des d'aquest punt de vista jo crec que col·loca molt bé la reflexió en aquest doble focus, és a dir, què és el que representa, doncs, d'alguna manera, el procés d'emancipació de la dona en els anys 70 i com això, vist des del punt de vista contemporani, sembla extraordinàriament insuficient, fins i tot en termes dels desenvolupaments dels feminismes en el moment històric en què el Congrés es fa present. No? Per exemple, i ara hi tornem després, amb la foto, no? de l'escenari de l'acte de cloenda amb una absència notòria i escandalosa de dones. Des d'aquest punt de vista, per tant, em sembla que no és només una font extraordinària de documentació. Diuen alguns científics que un dels trets evolutius fonamentals perquè l'Homo sapiens hagi esdevingut l'espècie dominant del planeta, francament amb no molts bons resultats de moment, és la xafarderia. No? És a tot punt de vista aquells que sigueu xafarders trobareu
moltíssims noms, moltíssimes dades i podeu localitzar persones que després han tingut trajectòries sorprenents, no? Mirant la descripció de la seva participació en el moment del Congrés. Però més enllà del rigor en la descripció dels fets, jo crec que aquesta interpretació que aconsegueix sempre el punt d'equilibri adequat, és a dir, aquesta cosa que ens passa sovint de sobreinterpretar o de sobredimensionar el relat, jo crec que s'aborda amb prudència i per tant jo crec que dona al lector i a la lectora pistes suficients sobre una mica això que deia, el que va ser i el que representa en el país que tenim. Des d'aquest punt de vista que va ser el Congrés, a mi m'agradaria dir algunes coses. Em concentraré en el Principat, tot i que de fet el Congrés és probablement la posada de llarg des del punt de vista social, acadèmic i polític de la idea de Països Catalans. De fet va tenir, doncs, diguem-ne, un seguiment, tot i que sempre inferior al que la tenia en el Principat, arreu de les terres de llengua catalana, i particularment des d'aquest punt de vista doncs, va ser important el que va succeir en el País Valencià. Si aquest acte el féssim a València, doncs, el que caldria parlar una vegada haguéssim situat el Congrés seria de la posterior o contemporània Batalla de València, les conseqüències que ja va tenir des del punt de vista de la fragmentació no només política sinó també cultural dels Països Catalans, però em concentraré, per la qüestió d'on estem i el que ens ocupa i ens preocupa, en el que va significar i en les conseqüències que ha tingut des del punt de vista del Principat. El Congrés l'hem de veure, i jo crec que això l'obra ho transmet de manera molt adequada, com una mena de catalitzador social de bona part de les expectatives i de les creences, de les conviccions de la societat catalana contemporània, que les podríem sistematitzar amb, diguem-ne, si voleu vosaltres, tres capes per motius de, diguem-ne, sedimentació històrica o tres grups de creences i expectatives. D'una banda, encara que en el Congrés es fa des d'un primer moment un esforç d'escapar de la torre d'ivori acadèmica, es fa un esforç de fer un congrés de participació popular, es fa un esforç d'anar més enllà de l'alta cultura, no? I des d'aquest punt de vista reeixiria això i tornaré. El que és cert és que fins i tot amb aquesta perspectiva i amb aquest reeiximent a l'hora de fer-la efectiva hi ha un residu que conservem fins avui del que representa el noucentisme, que jo el resumiria amb el concepte de normalització. El concepte de normalització és un dels conceptes clau del Congrés i d'alguna manera aquest concepte de normalització, com sabeu, ha estat fins a dia d'avui un concepte que penetra totes les expressions polítiques d'aquest país. No? El fet de ser un país normal, el fet de la normalització lingüística, el fet de la normalització política o cultural, etc. I la normalització, en el fons, parteix d'una idea de societat d'estat-nació de la primera meitat del segle XIX, la segona meitat del segle XIX, i per aquest motiu enllaça més aviat amb el noucentisme. No? Aquesta idea de normalització que encara avui mantenim i que, amb això ho tornarà després, probablement és una de les coses que ara ha arribat el moment de repensar. Efectivament, després de la repressió del franquisme, una repressió que no és només política, sinó que també és cultural, una repressió que passa per negar l'existència de la comunitat com a tal, és a dir, el fet de folcloritzar-la, el fet de marginar-la, el fet d'ignorar-la, no? I de reprimir-la, doncs davant de l'experiència del franquisme i des de la perspectiva aquesta del catalanisme de la preguerra, doncs hi ha aquesta idea de la normalització que, al meu entendre, sobretot transmet el concepte de país del noucentisme, per tant, la idea de país de la comunitat i la idea de crear una estructura institucional homologable amb una societat homologable a aquelles societats que s'admiren, que, com deia Espriu, doncs són aquelles de Nord-Amèrica. En un segon estadi o un segon grup de sensibilitats,
hi ha, diguem-ne, la influència, òbviament, remarcable del que ha estat la lluita antifranquista i particularment la influència del Partit Socialista Unificat de Catalunya. Des d'aquest punt de vista, hi ha també doncs, una eclosió de les noves formes, les noves pràctiques socials i culturals que venen de l'experiència final dels 60, dels europeus occidentals, sobretot el maig del 68 francès, però també doncs, tenim l'explosió cultural de Califòrnia, particularment de San Francisco, de la segona meitat dels 60, o la primavera de Praga, és a dir, una anar més enllà de l'esquerra dogmàtica, que l'esquerra dogmàtica gestiona d'aquella manera, però tenint en compte que s'assum una dictadura, doncs probablement amb menys desconfiances o amb menys contundència que, per exemple, el que succeeix en aquell mateix moment històric a Itàlia, no? La desautorització per part del Petxí de bona part de les experiències de les autonomies italianes, no les autonomies en sentit de regions polítiques, no? Sinó les experiències d'autogestió, per exemple, a ciutats industrials del nord d'Itàlia com ara Turí. No? En aquest sentit, el fet de compartir la lluita contra la dictadura doncs, fa que aquesta tensió amb les esquerres no sigui tan evident i d'alguna manera també fa que s'acumulin o s'assedimentin algunes idees que ens han marcat fins al dia d'avui, sobretot a l'entorn doncs, d'una llibertat entesa com a autorealització o com a emancipació i una idea també de rebutjar la violència per contrast doncs, diguem-ne, amb la dictadura. No? Aleshores, doncs, això fa que qüestions doncs, relatives a la seguretat o l'autodefensa doncs, quedin marginades del Congrés i de fet queden marginades de la reflexió cultural i política catalana fins a dia d'avui. No? I això veurem que té conseqüències. I finalment, i ara doncs, entraré al moment que jo he escollit com a significatiu de tot plegat, que és l'acte de Cluenda, no? Hi ha també una sedimentació de la tradició del republicanisme català i particularment això es vehicula o es canalitza a través de la reivindicació de la recuperació de les institucions d'autogovern de la Segona República i particularment la tornada del president Tarradellas com a president de la Generalitat. Sabeu que, contràriament al que succeeix al País Basc, en què d'alguna manera doncs, els actors polítics de l'interior doncs, trenquen amb la legitimitat del govern basc dels anys 30. No? En canvi, a Catalunya, en bona part per influència dels debats de l'Assemblea de Catalunya, es parteix de la idea de que, sigui quina sigui la forma d'autogovern que s'implanti a Catalunya després de la dictadura, passa per la restauració de les institucions de la República. I això fa que, des del minut zero, l'autogovern basc i l'autogovern català segueixin camins diferents. En això no hi entrarem. No? Aleshores, doncs, com sabeu, justament coincidint amb els moments finals del Congrés, la Cluenda del Congrés és el novembre del 1977, doncs, es produeix la tornada del president Tarradellas a través de, primer, l'aprovació per part del govern Suárez d'un decret llei, el 41/1977, que s'aprova el 29 de setembre, i això fa que a l'octubre pugui tornar el president Tarradellas en una situació d'ambigüitat que, de fet, la Generalitat ha conservat fins a dia d'avui. O sigui, d'una banda, es restaura el president legítim a l'exili, però d'altra banda, això es fa a través d'un acte jurídic del govern espanyol en el qual fins i tot hi ha la derogació de les lleis que derogaven, valgui la redundància, l'autogovern de Catalunya del 1938, però en canvi està dintre del marc jurídic o polític del tardofranquisme. No? Aleshores, és veritat que això no és el Consejo General de Catalunya que proposaven López Rodó i altres doncs, l'any anterior, l'any 76, però tampoc és una restauració des del punt de vista dels poders polítics de la Generalitat Republicana plena en cap cas. No? I de fet, doncs, bàsicament, és una restauració de la legitimitat sense una restauració del poder. En tot cas, Tarradellas estarà a l'acte de Cluenda del Congrés. Jo crec que aquest acte de Cluenda, i per clar, el Parlament del president de la Generalitat, de Josep Tarradellas, ens dona una pista de com enllaça totes aquestes expectatives, totes aquestes creences, tot aquest sediment cultural de diverses capes que d'alguna manera el Congrés aconsegueix materialitzar amb la història institucional posterior al Principat, que és on em concentraré.
El llibre transcriu una part del parlament del president en l'acte de cloenda i l'última frase del fragment transcrit diu el següent. De tot el que s'ha fet al Congrés, no, es diu, ben segur que serà de gran utilitat per a les decisives aportacions a les accions que ben aviat emprendrà la Generalitat. Per mi, amb aquesta frase, està tot el que ens ha passat en els últims 40 anys. Passem d'un moment d'efervescència, d'obertura, de creativitat, a un procés d'institucionalització / instrumentalització que, d'alguna manera, el que farà serà formalitzar les aportacions del Congrés però convertir-les bàsicament en polítiques públiques d'una administració subalterna. I això per mi és crucial. Perquè a partir d'aquí es produirà el desplaçament conceptual crucial entre el moment, si voleu vosaltres, constituent entre cometes, que representa el Congrés, entre altres coses, però que representa el Congrés, no? Un moment d'obertura, d'autoafirmació i en principi de decisió política fonamental, a una instrumentalització, banalització del fet cultural. D'una banda, la restauració de la Generalitat, que és el que ja ha passat aquí, i d'altra banda, l'elecció dels ajuntaments democràtics el 1979, donaran lloc a un aprofitament de tots els treballs del Congrés en un marc de, diguem-ne, estructura política institucionalitzada. I això farà que d'una possibilitat de canvi sociocultural que està en l'ambient, que jo crec que el llibre descriu de manera amplíssima, tocant aspectes molt diferents del que va succeir, des de la recuperació de l'autoestima en el món pagès fins a un moviment ecologista emergent, passant per les mobilitzacions veïnals, l'experiència de les quals a Tarragona, com sabeu, és extraordinàriament significativa, no? I Tarragona és un bon exemple d'això, no? És a dir, no és només la Generalitat, són també els ajuntaments que capturen tota aquesta força social i la converteixen en un fòssil institucional. I això té, bàsicament, dos camins de sortida, en funció de quina administració estem parlant. D'una banda, el que podríem dir el pragmatisme pujolista des de la Generalitat, que en realitat ja està implícit en el discurs de Tarradell, és a dir, tot això per què serveix? Tot això serveix per donar-nos algunes indicacions del que farem, no, en els diversos departaments de la Generalitat. I amb això ja ens quedem contents. La cultura, doncs, com a fòssil o com a, diguem-ne, eina d'utilització institucional. I pel que fa, doncs, als ajuntaments on va guanyar l'esquerra, els ajuntaments metropolitans, no? Tant a Barcelona com a altres, i particularment a la ciutat on estem, a Tarragona, doncs aquest esteticisme maragallista, no? El rotllo de la llibertat i tot això, però sempre dintre d'un ordre. I aquí jo hi veig, i des que vaig acabar el llibre fins a dia avui que té la presentació, he estat donant tots aquesta idea, que em sembla que no s'expressa en aquests termes en el llibre, però jo crec que hi està implícita, hi ha una, és a dir, a partir del Congrés es genera una tensió entre aquesta realitat institucional i, diguem-ne, tota la densitat cultural del Congrés, que bàsicament és una tensió entre la legitimitat i la funcionalitat del poder. És a dir, d'una banda, les institucions d'autogovern en el Principat no poden renunciar a aquest discurs de l'Assemblea de Catalunya, aquest discurs del Congrés de Cultura Catalana, perquè en definitiva és allò que les legitima davant de la ciutadania, però des del punt de vista funcional, a la mesura que aquestes institucions, ja a partir del minut zero, a partir de la restauració de la Generalitat de 1977, ens funcionalment juguen com a elements de fixació de l'estatu quo, es produeix, doncs, aquesta tensió. És a dir, entre allò que generava com a expectativa social, no?, aquest món d'obertura, de llibertat, de refundació política, cultural, econòmica del país, no?, i d'altra banda, el fet que per factors probablement que tenen a veure amb la necessitat política, amb les estructures reals de poder, etc., acaba portant-nos a una fixació de l'estatut.
Durant els últims 40 anys hem viscut amb això, hem viscut amb aquesta tensió. És a dir, un discurs públic que bàsicament consisteix en una promesa d'emancipació en diversos sentits, no? A vegades una promesa d'emancipació nacional, a vegades una promesa d'emancipació social, posem per cas l'última manifestació d'aquest esteticisme olímpic maragallà, on seria el colauisme a Barcelona, no? Doncs, si se puede, no se sap exactament què, però si se puede, no? La idea aquesta de ens alliberarem l'endemà, i d'altra banda, unes polítiques públiques reals, unes pràctiques institucionals reals, que no faran altra cosa que fixar l'estatut, sigui l'Ajuntament de Barcelona, sigui la Generalitat de Catalunya. I amb això, jo crec que es pot dir que pràcticament tots els partits polítics de govern han jugat exactament el mateix paper. Uns han posat l'èmfasi en una determinada legitimitat, és a dir, una determinada emancipació, i uns altres en una altra, però tots han jugat aquest discurs de ens emancipem, l'endemà no patiu, per això estem nosaltres, i d'altra banda, des del punt de vista de la pràctica de les polítiques públiques, han jugat a fixar el poder. I això va funcionar fins a l'Estatut de 2006. I amb l'Estatut de 2006, més la sentència del Tribunal Constitucional del 2010, aquesta tensió rebenta. Aquesta tensió és connatural, és a dir, és pròpia, jo crec que, de qualsevol democràcia liberal. No? La tensió entre la funcionalitat del poder polític com a fixació de les estructures de l'estatu quo, no? de l'economia capitalista fonamentalment, i d'altra banda, aquesta promesa d'alliberament que fa que la població continuï confiant en les institucions. Nosaltres tenim una versió local amb unes institucions que, a més, doncs són subalternes. Al meu entendre, aquesta tensió que s'intueix en el final del Congrés, i per mi el més important del que explica el llibre és la mirada cap al futur, aquestes intuïcions que deixa veure que van més enllà de la documentació dels fets, aquesta tensió, al meu entendre, doncs, rebenta en aquest procés entre el 2006 i el 2010, i això és el que explica el que passa després. I al final d'aquesta història, és a dir, el trencament definitiu, jo crec que per bona part de la ciutadania, entre les expectatives que donen legitimitat al poder polític local i les funcions que juga el poder polític local de debò, no? El punt final d'aquesta història, que és l'1 d'octubre del 2017. A partir de l'octubre del 2017 vivim en un estat d'això, perquè totes les nostres seguretats han rebentat. És a dir, aquestes seguretats que estan aquí, no? Que surten d'aquí, que les institucions capturen i que constitueixen el relat de país hegemònic, a partir de l'octubre del 2017 tot això doncs, rebenta, per no utilitzar una expressió més lletja. I això és el que explica on estem. I això és el que fa, no diria que necessària, perquè seria una exageració, però al límit de necessària la lectura del llibre. És a dir, això no és una curiositat històrica. Això ens explica, insisteixo, com som, on som i què tenim per davant. I aquest trencament de l'eix entre legitimitat i funcionalitat del poder polític, al meu entendre, en última instància, és el resultat final de la traïció als valors, les expectatives i les creences que sostenien aquest Congrés de Cultura Catalana l'any 75-77 a través de la captura institucional. A partir d'aquí, jo crec que és òbvia l'oportunitat d'un nou Congrés de Cultura Catalana. I fins aquí podeu veure. Moltes gràcies. Agraeixo al doctor Jordi Cari aquesta reflexió sobre el llibre, sobre el temps del llibre, però de fet també sobre la nostra història recent, que a mi l'he vist un diagnòstic de present, i he vist que la doctora Maria Orella Tolosa prenia molts apunts. No sé si és que això després ho voldrà comentar, però en tot cas li donem la paraula com a autora de l'obra, com a responsable màxima del llibre. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, evidentment, els agraïments perquè correspon, i a més perquè per nosaltres la veritat és un plaer poder portar el llibre ja en diversos territoris dels països catalans i per tant la socialitzar tant la feina que s'ha fet com la mateixa història del Congrés, i en aquest sentit doncs, agrair tant a la Fundació del Congrés de Cultura Catalana i a l'Agustí, que sempre fa una presentació que
per ella mateixa, jo crec que ella parla i ens agradaria que efectivament jo he pres notes perquè he trobat interessant els plantejaments i alguna cosa doncs, després potser sí que podem discutir. També doncs, a l'ANC i a mi m'agrair-vos molt que acolliu la presentació. Disculpa l'altre autor que malauradament no ha pogut venir, l'han intervingut recentment d'una operació quirúrgica i encara doncs, està convalescent, però ell doncs, sí que m'ha demanat, si us plau, que disculpés perquè, com molt bé no, l'Agustí ha explicat, és un llibre que està fet a quatre mans i amb aquesta voluntat, en bona mesura, de compaginar tant doncs, la perspectiva més pròpia de historiogràfica que doncs, el meu pare sempre aporta de forma escrupulosa no? en aquesta recerca tan exhaustiva que veieu en el llibre o que podeu trobar en el llibre, amb aquesta altra perspectiva, com ja s'ha dit, de caràcter més sociològic, intentant aportar doncs, una mirada interpretativa, sobretot fonamentalment, sobre les formes de transformació de la identitat nacional i de la imaginació del que és la catalanitat en el Congrés de Cultura Catalana, que és el que intentem fer en aquesta experiència entre 1975 i 1977. El llibre es centra fonamentalment en aquest període. No és cert que nosaltres no entrem en un procés interpretatiu o fem una lectura en els termes no? tan interessants que ha plantejat el Jordi, perquè nosaltres sobretot el que vam intentar en aquest llibre és d'una banda doncs, situar el Congrés en el marc històric de la transició i en els canvis culturals dels anys 70 que tenen un pes claríssim i fonamental en tota l'aportació que fa el Congrés de Cultura Catalana, explicar en definitiva el Congrés com una de les plataformes unitàries del moment. S'ha explicat també abans no? que l'Assemblea de Catalunya doncs, és per a molt recordada en termes de memòria col·lectiva com un dels grans espais unitaris del catalanisme, però el Congrés de Cultura Catalana té una rellevància igual o fins i tot superior a la que va tenir l'Assemblea de Catalunya en aquest sentit. I és interessant també perquè acull un nivell de debat cultural amplíssim, importantíssim, probablement no s'ha tornat a donar en aquest país ni en el conjunt dels països catalans una reflexió cultural en termes amplis com després m'agradaria explicar-vos d'aquestes dimensions i per això enteníem que era important entrar en el fons d'aquests debats culturals analitzant doncs, tots els continguts que s'hi tractaven a través dels diferents materials, dels diferents debats, de les diferents activitats que s'hi van plantejar en, sobretot, fonamentalment, tant les quatre campanyes que va desenvolupar el Congrés com els seus 25 àmbits, que finalment doncs, van acabar fructificant en 24 àmbits, però 25 àmbits de reflexió en temes molt diversos que ens donen una idea molt clara de com la qüestió de la cultura obre sobre cap a un nou paradigma no? de comprensió d'allò que fins al moment s'havia entès que es podia entendre com a cultura catalana. Per tant, en definitiva, aquest és un estudi de les formes de transmissió cultural, però també de transmissió ideològica, perquè si una cosa es pot dir del Congrés de Cultura Catalana és que és un enorme receptacle d'idees de caràcter polític, de transformació del catalanisme, i ens ajuda a explicar un fet important en el període dels anys 70, que és el que en podríem dir la fi del que havia sigut el període més pròpiament resistencialista, el que era el període, doncs, sobretot fins a mitjans dels anys 60, podríem dir que havia marcat una via més culturalista sobre el catalanisme i l'obertura a una comprensió de la catalanitat, del propi moviment catalanista com un moviment de caràcter renovador, de caràcter transformador i amb una enorme presència de tots aquells discursos que intentaven sumar la dimensió popular de la cultura catalana com a fet nacional en el conjunt dels països catalans. I en aquest sentit, per tant, és una modernització d'alguna manera aquest moment i el Congrés és un exemple claríssim, una modernització de tots aquells conceptes que ens ajuden a pensar i ens ajuden a definir què és o què creiem que és no? la cultura catalana i la pròpia identitat. La qüestió s'ha referit molt bé en relació amb el context. El Congrés es produeix en el conjunt dels països catalans, amb
impacte i penetració en tots els territoris de parla catalana, en uns anys en què hi ha un esperit crític de renovació, d'alguna manera una il·lusió col·lectiva antiautoritària que el Congrés capta molt clarament. Aquest ambient es veu molt evidenciat en tot el nombrosíssim estol d'activitats que s'hi duen a terme i que acull. I, evidentment, és també un moment de transició de les actituds polítiques, aquesta obertura, aquesta expectativa cap al procés de democratització que, doncs, en bona mesura ja se'l mira com a ben proper, i és el moment de l'elaboració dels projectes de transformació cap a alternatius, no? Cap a aquesta democràcia i aquest procés autonòmic en el conjunt dels països catalans. Per tant, és un moment de ruptura i al mateix temps és un moment de superació de l'etapa precedent. En el marc previ, dèiem, s'havien donat iniciatives conegudes de caràcter, podríem dir que similar, doncs va ser, dèiem abans, a l'Assemblea de Catalunya, també la mateixa experiència del Sindicat Democràtic de la Universitat de Barcelona, de estols de lligam en aquest sentit amb el Congrés. El mateix Congrés té un precedent petit, molt circumscrit en el context dels anys 60, entre el 61 i el 64, que en realitat diríem que és el primer Congrés de Cultura Catalana, però té unes característiques molt menors, evidentment, perquè es dona en un context de franquisme en el que encara doncs, no hi ha la possibilitat de generar activitat pública d'aquestes característiques, però que també relaciona clarament amb altres espais com l'Assemblea de Permanent d'Intel·lectuals Catalans, que també relaciona de forma molt directa i participa activament al Congrés de Cultura Catalana. Per tant, és un moment en què ja hi ha uns antecedents, uns vincles, uns lligams amb aquest tipus, no, d'activitat que genera fonamentalment en el context del Principat i que progressivament es va socialitzant en el context més global dels països catalans. És també el moment en què hi ha una reivindicació de caràcter cada cop més públic i, per tant, també cada cop més present en els debats sobre la qüestió de la llengua catalana, des de les mobilitzacions i els homenatges a Pompeu Fabra l'any 68 fins al moment en què agafa el Congrés una mica el relleu de reivindicació, podem dir que la qüestió de l'ensenyament en català, l'ús del català es fa present en els primers debats del Congrés. I de quina manera la qüestió de la llengua esdevé el tret de sortida del Congrés de Cultura Catalana? Doncs, fonamentalment perquè ja a partir dels anys 70 la llei franquista permet la introducció de l'ensenyament del català en allò que en deien les llengües natives i comença a generar-se, tot i que fora de l'horari escolar, un moviment a favor doncs, de la demanda per accentuar aquesta presència, no?, de l'ensenyament de la llengua, entre, sobretot a partir del 71, 72, 73 i 74, en el conjunt del territori. I és aquí que, d'acord amb aquesta demanda creixent d'ensenyament de la llengua catalana, el Col·legi d'Advocats de Barcelona comença a rebre peticions per a poder formular aquesta demanda en els diferents centres escolars i en els diferents pobles i ciutats. A partir d'aquest moment és quan el Col·legi d'Advocats impulsa, a finals del mes de gener del 75, un suport clar a aquesta reivindicació de l'ensenyament i planteja la celebració del que inicialment van dir el Congrés de Defensa de la Cultura Catalana. Aquesta primera idea de Congrés de Defensa és el que després donarà lloc a aquest canvi de nom, abandonant aquesta idea de defensa, que és molt significativa, per passar a anomenar-se Congrés de Cultura Catalana. I per què significativa? Doncs perquè també explica precisament aquest moment de canvi, dèiem abans, de ruptura entre el que era pròpiament el moment més pròpiament resistencialista per aquest moment imaginat més clarament en termes de normalització i per tant d'aquí ve no, la desaparició d'aquesta idea de la defensa que ja des del primer moment doncs, rep tot un seguit d'adhesions arreu del territori
amb un èxit i sorpresa per part dels propis iniciadors i, a més, potenciat per un fet especialment remarcable i és el refús de que l'any 1975 es va produir a l'Ajuntament de Barcelona amb el que es va conèixer els regidors com els regidors del no, que va ser la negativa de 18 regidors de l'Ajuntament a aprovar una partida econòmica de suport a l'ensenyament en català que havia proposat un dels regidors d'aquell moment, Jacint Padró. I això va generar tot una reacció indignada per part de nombroses associacions, col·legis professionals de Barcelona, que es va estendre pel conjunt de Catalunya afavorint el suport al Congrés de Cultura Catalana. I a partir d'aquest moment és quan clarament comença a produir-se una demanda, una reivindicació a través dels diferents ajuntaments catalans en favor de la llengua, en favor de l'ensenyament i gairebé com un dominó que cau, això també va conduir a una adhesió progressiva a la celebració d'aquest Congrés de Cultura Catalana. I aquest primer moment el que dona lloc doncs, és al naixement d'una iniciativa que s'ha explicat molt bé, és una iniciativa que parteix de la voluntat inicial de generar, doncs, promoure un estudi científic sobre el moment en què ens trobem en termes culturals, fent una valoració, d'alguna manera una reflexió sobre quin havia sigut fonamentalment l'impacte del franquisme sobre la cultura catalana i, per tant, en quina situació de buit cultural ens trobàvem, però no només fer aquesta reflexió doncs, sobre el passat, sinó de plantejar quines eren les necessitats presents i, especialment important, quines eren les necessitats de futur per a la transformació del moment cap a aquesta nova etapa de recuperació democràtica i de normalització de la cultura catalana. Però en aquest sentit, no només es plantejava el Congrés en uns termes més tècnics, més científics, si es vol, més erudits o més intel·lectuals, sinó que es considerava que era fonamental plantejar el Congrés també com un moment de sensibilització, de reivindicació i, per tant, també, en certa mesura, de mobilització festiva en favor de la llengua i en favor de la recuperació cultural en termes amplis. Per tant, aquesta perspectiva sobre el passat es compagina molt bé doncs, amb aquesta idea no? de generar un programa engrescador en termes col·lectius per imaginar el que Josep Maria Castellet explica en un dels articles significatius a l'hora de doncs, mobilitzar cap en termes generals el Congrés, que és la idea de crear les estructures per a imaginar o per a treballar per un horitzó més llunyà, que en deia ell. I per pensar, d'aquí en bona mesura, doncs, el nom del llibre, una nova cultura per al poble, deia Castellet, una cultura obra de tots i producte, si d'alguna manera, de tots. Per tant, amb aquesta vocació clarament popular que trencava doncs, amb aquesta tradició més pròpiament culturalista que fonamentalment doncs, el catalanisme havia viscut fins a mitjans dels anys 60. Aviat es va plantejar a l'interior del Congrés tota la participació i l'obertura d'aquesta organització a través d'entitats, a través del món social, civil, a través dels col·legis professionals que tindran un paper fonamental també a través del Congrés de Cultura Catalana i de les diferents grups polítics de l'antifranquisme amb un paper especialment destacat, com molt bé s'ha dit, del PSUC, però també de forma important del PSAN i especialment del seu front cultural que obre, jo diria que té una capacitat importantíssima de renovació dels termes que recull el Congrés i els debats més profuns que planteja el Congrés en termes d'arrelament popular, de superació d'aquesta idea doncs, més pròpiament culturalista precedent i de, sobretot d'ultrapassar el públic acadèmic tradicional que acostumava doncs, a estar més vinculat en els debats de caràcter cultural que s'havien donat en els anys precedents. Per tant, és important en aquest sentit tenir en compte que la vocació tant territorial
en termes de països catalans com d'obertura conceptual, doncs està molt clarament influenciada per aquests actors polítics, però no només, no només, perquè si una cosa certament nosaltres hem intentat recollir en el llibre és el profund impacte que va tenir el Congrés de Cultura Catalana a l'hora d'incorporar i de copsar tot un seguit de debats que es produïen en termes locals, en termes comarcals, i que nodreixen de forma importantíssima doncs, el suport i la capacitat de capitalització que té el Congrés sobre el territori, fins al punt que trobem xifres prou significatives com el fet de que el Congrés acabi recollint la participació de 13.000 congressistes amb un nombre importantíssim no, d'entitats sobre el conjunt del territori, després us donaré alguna dada més en aquest sentit, però que el que ens demostren les dades és que probablement estem davant d'una de les mobilitzacions, per no dir la mobilització més important que es dona en termes culturals i populars en el conjunt d'Europa en aquest context i en aquest període. I el Congrés neix al voltant d'una primera comissió promotora que es desplega a través de 80 membres representant el conjunt dels països catalans i després desenvolupa tota una infraestructura a través d'un comitè executiu, un secretariat cultural, els secretariats de cada un d'aquests àmbits que abans comentàvem, un secretariat, una oficina de premsa, un patronat d'honor, és a dir, desplegue una capacitat organitzativa important mobilitzant un pressupost de, en aquell moment, eren 74 milions de pessetes, que no és poca cosa. I fonamentalment el Congrés té tres etapes. Una primera etapa de planificació, de preparació, entre el 75 i el juny del 76, un marc central de debats entre juny del 76 i abril del 77, ben bé, doncs, gairebé un any de debats al voltant dels àmbits, i la presentació de les conclusions i, per tant, el seu tancament que es produeix al desembre del 77. A nosaltres ens agrada sempre explicar una mica no, la importància que ha tingut el Congrés en els diferents territoris en els que fem la presentació. I Tarragona, evidentment, també va tenir un pes significatiu en el Congrés per diversos motius. Primer de tot perquè Tarragona és una de les ciutats que el seu ple municipal, més aviat, l'abril del 75, incorpora l'ús de la llengua catalana dins del ple i també la presència de la bandera a l'edifici municipal, tenint en compte que estem parlant no, que els primers debats en el context de Barcelona es produeixen en el mes de gener, per tant, al cap d'uns pocs mesos el debat replica també a Tarragona. I les adhesions al Congrés també es produeixen el mateix any 75, comencen amb la de la llibreria de la Rambla i continuen a través d'un seguit de reunions d'associacions i entitats del tarragonès, algunes d'elles especialment significatives i constituïdes en el que seria la primera comissió difusora del Congrés que va encapçalar i va ser elegit representant l'escriptor tarragoní i qui va ser president també de la Unió Cultural després senador de l'Entesa, Josep Antoni Baixeras, que doncs va d'alguna manera prendre aquesta representació de les comarques tarragonines i de l'Alt Camp en el si del Congrés. També de joves, que segurament no us coneixereu perfectament, van ser impulsors i dinamitzadors del que després seria la coordinadora intercomarcal de grups juvenils de Tarragona, amb representació de nombroses poblacions de les comarques de l'Alt Camp, del Baix Camp, del Tarragonès, que d'alguna manera van tenir també un paper important perquè replicaven sobre el territori un fenomen molt interessant en el context del Congrés, que també era la pròpia renovació en termes d'edat, en termes no, de perfils, de nous perfils joves al voltant de la mobilització i de l'acció cultural i que van desenvolupar tot un seguit d'accions i d'activitats en aquesta lògica, festiva, cultural, política, que sistemàticament veiem al conjunt dels països catalans i de dinamització juvenil en nombrosos dels municipis propers a Tarragona. Seria l'any 76 que el ple municipal finalment aprovaria la moció d'adhesió al Congrés i veuríem que Tarragona precisament es converteix
ja en el seu tancament, en una de les ciutats que fa acull la cloenda d'un dels àmbits del Congrés de Cultura Catalana, com va ser l'àmbit de fets religiosos entre el setembre i l'octubre del 77, organitzats pel Secretariat del Tarragonès, per Òmnium Cultural i per la parròquia de, i l'associació de veïns del barri de Sant Salvador, explicant, no, això que abans Jordi que ha recollit també, no, la mobilització veïnal al voltant del Congrés. I la veritat és que precisament l'àmbit religiós va ser un àmbit interessantíssim en termes sociològics, perquè és un dels àmbits en què clarament es veu un procés de renovació de les formes culturals i de la idea del fet religiós com a fet cultural, que fa que més de 300 persones, doncs, participen a Tarragona, en concret, doncs, en la parròquia de Sant Salvador, que va acollir el Congrés, i que a més és una parròquia, doncs, emblemàtica, podem dir, no, de l'antifranquisme, pel paper que havia jugat històricament. I és interessant també perquè, d'alguna manera, doncs, Tarragona exerceix d'irradiació sobre d'altres territoris propers, especialment sobre la comarca del Baix Camp, que veurem com clarament té i trobem alguns dels exemples de transformació i de mobilització territorial que expliquen molt bé la lògica del conjunt del Congrés. I quina és aquesta lògica, no, del conjunt del Congrés? Quins són, podríem dir, els canvis més importants, fonamentals, que ens trobem en el Congrés? Doncs, a nosaltres en destaquem quatre. Primer de tot, la idea del canvi cultural, que crec que l'hem anat explicant, però és important, no? Aquesta idea de passar d'una idea de la conservació de la cultura a una idea d'accés de les classes populars a la cultura, d'avenç en termes de progrés, com a pràctica col·lectiva, com a producte de la cultura, d'altres activitats socials, la cultura com un exercici de les classes populars. Aquesta és una idea que repeteix de forma sistemàtica en bona part dels àmbits i dels debats que projecta el Congrés, i que d'alguna manera alguns documents especialment interessants en aquest sentit, com la ponència de continguts culturals del Congrés, doncs, recull, i que a mi m'agrada llegir per entendre una mica aquesta idea de fons que el Congrés plantejava. I és, la ponència diu, el sentit de la cultura serà el d'una nova cultura. El Congrés ha de ser el primer pas per conjugar llibertat, creativitat, mobilització social, justícia i sentit de poble. Jo crec que amb poques paraules d'alguna manera es veu, no, aquesta renovació dels termes que a més trobem en la mateixa definició dels 24 àmbits que planteja el Congrés. Per 24 àmbits em refereixo, si no els teniu presents, que m'heu permès a buscar, a la idea que la cultura és, probablement nosaltres diríem, la cultura és llengua, parlaríem d'història, parlaríem, si volem, de tot allò que forma part, no, de les arts, però el Congrés el que feia era recollir llengua, estructura educativa, recerca, història, estructura social, dret, institucions, ordenació del territori, economia, estructura sanitària, indústria, agricultura, navegació i pesca, que és el que finalment no va prosperar, turisme, música, cinema, producció literària, arts plàstiques, teatre, arquitectura i disseny, esport i lleure, antropologia i folklore, mitjans de comunicació, fet religiós i projecció exterior de la cultura catalana. Per tant, els he enumerat molt ràpid, però sobretot per fer-nos una idea d'aquesta conceptualització de la cultura com la cultura ho és tot, no? La cultura, nosaltres en diem una idea total de la cultura que obre, d'alguna manera, obre conceptualment la noció cultural amb una força renovadora, doncs, molt novedosa pel moment, i amb una especial incidència, com he dit abans, del marxisme i de tot el llenguatge més pròpiament, podríem dir fins i tot desconvencionalitzador, aquest llenguatge més propi, emancipatori, que recull clarament i que vincula la idea de la cultura catalana i de la catalanitat a tot un seguit de noves lluites socials que expliquen, per tant, uns nous marcs per a la identitat. I aquest a mi, personalment, és probablement l'aportació que més m'interessa del Congrés, perquè em sembla especialment significativa aquesta idea d'entendre que hi ha tot un seguit d'experiències socials que passen a explicar la identitat nacional, que passen a explicar la catalanitat,
des de la mateixa utilització de la idea de poble, no? Aquesta constant voluntat de revisar la cultura catalana en vocació popular, però també la conceptualització dels països catalans com a comunitat nacional. Nosaltres en el llibre ho defensem, és el gran moment dels països catalans, el gran moment de defensa, podríem dir, d'hegemonia del concepte i de reconeixement de la idea de la possibilitat dels països catalans com una realitat sociocultural i política que a posteriori va deixar de tenir la força que en el Congrés es mostrava per part d'agents socials i polítics absolutament diversos. Aquesta probablement és una característica important tenint en compte, no, el recorregut posterior que ha tingut la conceptualització i la defensa dels països catalans. Però també és important per la defensa del sentit social de tots aquests elements culturals, la manera com es passa a imaginar la llengua pel seu valor social, com es passa a vincular el vincle amb la terra des d'un punt de vista també de caràcter social, el vincle amb l'ecologisme, el vincle amb algunes formes de, sobretot de personalització, no? De les experiències de les persones, dels territoris, dels diferents indrets, de les diferents vivències a l'hora d'explicar què és la catalanitat, què és la identitat, vinculant l'educació, vinculant la salut, el lleure, tota aquesta dimensió festiva també pròpia del Congrés, i que certament, tot i que hi ha algunes absències manifestes com la qüestió del gènere, i és així, sobretot perquè hem de tenir en compte que al maig del 76 es donen les primeres jornades catalanes de la dona i que per tant estem parlant d'un context anàleg al del Congrés, i malgrat això doncs és rellevant el fet que hi ha gairebé una presència inexistent de, almenys, el debat sobre el paper de les dones en el context cultural, i ho fa de forma molt reduïda a l'àmbit de salut i, sorprenentment, l'àmbit de fet religiós, i que es té una mirada més renovadora, de fet, sobre aquesta qüestió, fins al punt que aquí a Tarragona i en el context de l'àmbit de fet religiós és el Jordi Llimona qui fa una conferència sobre la dona en relació, no? amb el fet religiós, coorganitzada amb una de les entitats feministes del territori. És significatiu, però són presències molt anecdòtiques en el conjunt del que és també la pròpia estructura organitzativa del Congrés. Però és interessant, no? Perquè hi ha tot aquest procés de transformació en la idea de la catalanitat i també amb un tema que record, podríem dir, un fil conductor que apareix com a preocupació del moment, que és tota la qüestió de la immigració i la idea, sobretot, d'una preocupació important d'entendre o d'obrir la noció cultural a la idea, segur que molts de vosaltres no recordareu, d'un sol poble, no? Que d'alguna manera el Congrés agafa el llegat d'aquesta idea a través del reconeixement, doncs, de la diversitat d'orígens de la població catalana i la defensa dels drets socials i polítics posteriors que el Congrés fa en tots els seus àmbits. I per acabar, els dos últims elements rellevants, la qüestió territorial, la dimensió comarcal, que nosaltres, com deia l'Agustí, hem intentat posar de relleu, no sé si per ser de Lleida o no, però hem intentat posar de relleu perquè certament és important entendre que el Congrés és un moment de consciència territorial i nacional importantíssima, d'alguna manera significatiu perquè obre tot un seguit de debats sobre ordenació del territori, sobre despossessió territorial, explotació, sensibilització, patrimoni ambiental, accions d'afirmació local, de valor etnològic, de tota mena, que precisament fa o permet un enxarxament de les comarques, de la realitat urbana però també rural del conjunt dels països catalans, i de llavors el Baix Camp és un exemple fantàstic en aquest sentit, perquè certament té i trobem tot un seguit de debats sobre ordenació territorial, contaminació, agricultura, la demanda, no, de sindicació pagesa, unitària, democràtica, reivindicacions sobre l'ensenyament, sobre la presència de serveis en el territori,
i tot un seguit de testimonis de grups de treball en aquest context que expliquen la recerca, la voluntat també de generar una identitat comarcal, una represa d'elements imaginaris col·lectius de vocació popular especialment important i en aquest sentit, doncs, per exemple, ho veiem, no?, com us deia, en tot el que és doncs, debats locals, concrets, específics, que es donen al voltant doncs, de les problemàtiques més diguéssim, això, doncs, comarcals, com també passa, per exemple, a les Terres de l'Ebre, que també és especialment important al voltant de la qüestió nuclear i que és també molt interessant. Nosaltres sempre diem que sempre que el Congrés i també com passa amb els partits polítics, en definitiva amb el catalanisme o també en el cas de València, amb el valencianisme, és interessant perquè també ens ajuda a veure com el catalanisme per les comarques va suposar un espai d'obertura a tot un seguit de demandes, a tot unes noves formes de democratització, de modernització, i que en bona mesura el catalanisme i per tant en aquest sentit el Congrés de Cultura Catalana com a expressió permeten la superació de les dinàmiques provincialistes i d'obertura, no?, a tot un tipus de debats i d'activació de caràcter no només cultural sinó també intel·lectual que és molt important. Nosaltres això a Lleida ho vam veure de forma molt clara, ho vam veure de la Casa Valencià, però també en el Baix Camp això es percep, no?, aquesta capacitat d'obertura discursiva a través del Congrés. Però en definitiva, com molt bé ja en dia s'ha centrat especialment en aquesta qüestió, el Congrés acaba sent un marc importantíssim per explicar la normalització com un projecte de nació, com a projecte nacional, i en aquest sentit la idea de normalització la veiem en tots els diferents àmbits del Congrés com a idea de democratització i també és cert que com a idea d'institucionalització definitiva, no?, com a projecte de governança. I per tant, en aquest sentit, el Congrés va ser, podríem dir, un exercici de planificació, certament de vertebració d'imaginaris de futur amb unes dinàmiques posteriors que doncs, han sigut molt interessants, no?, les interpretacions que plantejava i la lectura doncs, que plantejava en Jordi, que nosaltres no tractem específicament en el llibre perquè probablement donaria per llibre nou, no? Sí, ja és prou espès aquest romper les primeres planes, però que clarament marca una reflexió sobre quina és la trajectòria que s'ha donat entre totes aquestes expectatives de transformació emancipatòria tan importants com són el Congrés i tot el procés d'institucionalització posterior que d'alguna manera certament acaba encorsetant doncs, un seguit d'aspiracions que clarament després canvien, no?, el mapa doncs, de debats i de continguts culturals fins i tot que hem vist en els anys posteriors. Però aquesta, de forma potser una mica ràpida, és el recorregut general que planteja el llibre, que evidentment doncs, hi és amb un detall força important per intentar recollir aquesta mobilització, aquest dinamisme general del conjunt dels països catalans. No he entrat en profunditat en la qüestió dels països catalans, però certament és interessantíssim veure com tots els territoris desenvolupen els seus propis debats, però sota l'estol, sota un paraigua compartit, com és aquesta idea d'una nova cultura per al poble i per al conjunt del territori. Gràcies. Bé, cal agrair a la Mariona Lladonosa aquesta panoràmica tan global que ens ha agradat de lo més genèric a lo més concret i que ens ha permès, doncs, jo crec que tots ens hem comprat cap amb idees i reflexions que caldrà anar-hi pensant. Han estat dues magnífiques classes magistrals. No sé si heu après alguns o si una mica, i crec que tots ho haurem d'anar païnt. Crec que s'ha anat fent tard, però crec que el millor és que tanquem aquí l'acte, però en tot cas teniu el llibre i teniu l'autora. Vull dir que aquells que vulgueu que us el signi, doncs ho faran amb molt de gust. Moltes gràcies a tots.